A veure, bon dia a tothom. En primer lloc, me diuen que m'esperi una miqueta, per tant, intentarem esperar una mica. Mentre estava, moltes gràcies a l'organització per convidar-me. Intentaré d'alguna manera aportar alguna cosa, malgrat ser la darrera de la sessió, sempre et passa que et xafan la guitarra i tot el que tu prepares després ja has anat dient. Per tant, hi haurà alguns aspectes que potser els passaré més ràpidament que d'altres. D'acord? Som-hi? Creus que hi ha o no? Sí? Ok. Bé, parlar de felicitat, veritablement, ja hem anat parlant amb els anteriors ponents, per tant, no insistiré molt, sí que he fet una pinzellada, i parlar de felicitat és parlar de benestar, d'estar bé, en definitiva. Anteriorment, la Valeria anava buscant sinònims, paraules que s'ajustessin, que s'assemblessin. Tenim l'alegria, el gozo, el disfrute, l'eufòria, la diversió, l'esperança, la il·lusió, la satisfacció, el logro, l'èxito. Quan parlem de felicitat, moltes vegades estem fent referència a aquests aspectes, d'acord? La felicitat és una sensació de profunda satisfacció con uno mismo. I això sí que és important. Moltes vegades quan parles de la felicitat al treball, la gent et diu, sí, home, ja estan, no? Los gestores de la felicitat, que també se'ls coneix com els gefes, no? Ara en diuen gefets. Li posem noms a tot, que és una cosa que potser ens pugui desesperar. O particularment a mi em desespera. I diuen, bueno, no, el departament de la felicitat. Clar, la gent que és molt anti tot aquest sistema, això els fa trontollar encara més i encara genera més resistències, no? Però parlar de felicitat en el treball, per mi, lo fonamental i primordial és parlar de la sensació profunda, però con uno mismo, ¿vale? Del mismo modo que con las circunstancias que d'alguna manera nos rodean, sean las cuales sean. A mi em toca parlar de treball, ¿vale? Però aquesta serà la pinzellada. Anteriorment també feia referència a la Valeria i parlava de Seligman. Seligman al final és el promotor de la psicologia positiva. I me voy a detener un momento, ¿por qué? Perquè la psicologia positiva no és fàcil entrar-hi. I us seré molt sincera, jo tenia les meves resistències entre la psicologia positiva. Però quan entenem, o ens entenem entre nosaltres, o no sé els vostres perfils, no? Però quan altres perfils sense tants en els psicòlegs, clar, li parla de psicologia positiva i ja és que te ven, és tremenda la cosa, no? Bé, per què li diuen positiva? I si m'agradaria fer aquest petit parèntesi. Per què li diuen positiva? Per què? Perquè tradicionalment la psicologia tota la vida anava buscant la patologia. Sempre anava buscant on estava la malaltia. I arriba aquest senyor Seligman i et diu, escolta, deixem de buscar tant de patologia, busquem el benestar, la manera de promoure, com molt bé deia anteriorment la Valeria, el que són les fortaleses de l'individu. Bé, dit això, hi ha un estudi del 2005 que revela d'alguna manera que la felicitat de les persones està determinada per què? Per un component genètic, un 50%. Okay? Per tant, aquí estem condicionats, nos guste o no. Hi ha un 10% que és circumstancial, a la qual li podem posar la part del treball. ¿Vale? És circumstancial. Però hi ha una component molt important, ¿vale? I necessito un vas d'aigua, perquè si no, no puc ni parlar més ja. Aquí. Bueno. La component... tantes coses no puedo. ¿Sí? Sí. Me quedo sin agua antes y no puedo ni hablar. Ja està, disculpeu, m'anava quedant sense poder ni parlar. La component d'intenció, d'actitud, que això és el que deia anteriorment Sor Lucía, el voler moltes vegades, és un component molt important. I per això a mi tampoc m'agrada molt moltes vegades deixar tota la responsabilitat a l'organització, ni als caps de recursos humans, ni a les demés, ni una part molt important que és un mateix. Què m'agradaria compartir amb vosaltres? Quina part important de la felicitat en el treball, si sumem felicitat i treball, que és un estat en què la persona pot desenvolupar tots els seus punts forts, desenvolupar la seva professió, el desempeny que diem sempre. Això és el que porta al treball. I com molt bé deia també anteriorment, la felicitat hi ha un component personal.
però no hi ha res tan important com la nostra vida familiar i personal per parlar veritablement de felicitat. Si parlo de la felicitat llavors a l'entorn laboral, aquest pot incidir en la meva felicitat. Penso que són coses diferents i caldria d'alguna manera separar-les. Per què? Potser perquè hi ha vessant més psicològica, ningú és perfecte, jo soc psicòloga i estic molt contenta i orgullosa de ser-ho, però ens diu, un tal de Jung ens diu, i penso que aquest és el nexe d'unió moltes vegades que hi ha entre la felicitat i el treball, entre el que sigui i el treball. Més enllà de totes les teories filosòfiques que puguin posar en qüestió el concepte del treball, el treball, com molt bé ens diu ell, el treball és un element central en la construcció de la nostra identitat. I me detendré. Què vols ser de gran? En què vols treballar? Estudies o treballes? Per tant, té una component molt important a les nostres vides. I ens diu, i la identitat de les persones és l'armazón de nostra salut mental. Lo siento, potser és perquè soc psicòloga, me'n vaig a la salut mental. I si us plau, des de les vostres posicions, intentem cada vegada anar desestigmatitzant el concepte de salut mental. Crec que quan parlem d'estrès, depressions, trastorn d'ansietat, estem parlant també de salut mental i l'hauríem de començar a desestigmatitzar dintre les organitzacions. Bé, deia, la identitat és l'armazón de nostra salut mental, així que el treball no té una posició neutra. O favorece o perjudica. I penso que és aquest el veritable nexe d'unió. Per tant, parlar de treball, ho sento molt, és parlar de la Declaració Universal dels Drets Humans. Tinc una alumna, jo sempre parlo del mateix article 23 de la declaració. I per què serveix això? Quan m'ho va dir una alumna, que també me'l menjo. Com que per què serveix? Primer per conèixer-la i després per saber on estem, en què ens movem, què és el que volem com a societat. D'acord? Ens diu, entre d'altres, no el llegiré tot, us invito a que el llegiu vosaltres tot, però jo em quedaré amb el primer punt. Toda persona tiene derecho al trabajo, a la libre elección de su trabajo, a condiciones equitativas y satisfactorias de trabajo y a la protección contra el desempleo. Ara m'entendreu quan us deia anteriorment que vaig a fer la guitarra, especialment Sor Lucía. Per què? Perquè quan parlem de treball decent, no ens oblidem que avui en dia, ja sé que me'n vaig en un altre marc, però no ho hem de perdre de vista, continua el treball forçat. Continua existint el treball forçat, l'explotació infantil, i això és treball. El mateix que em deia anteriorment que em va formant la meva identitat. El treball infantil, l'explotació sexual. Jo no em poso en que sigui més digne o menys digne, perquè el treball, al final, tot treball és digne. Jo el que em poso són les condicions, el que qüestiono són les condicions del treball. Quines són aquestes condicions que portin aquell treball en si mateix a la persona no la faci digna. I digo, tenim la responsabilitat. Tota la societat, per tant nosaltres, jo mateixa, de defensar els drets de los otros i respetar els drets humans de cara a promoure el benestar de totes les persones. Amb algo que ha dit Sor Lucía, en tant quan jo soc feliç, d'acord, però jo formo part d'una comunitat, aquesta d'una societat, i si després hem de buscar un indicador, serà a nivell social i ens farà falta tenir en compte-ho tot. Mireu, quan parles de la felicitat, sempre es parla del mateix, del Bhutan. És una regió perdida. Sí? No sé si algú ha sentit parlar del Bhutan. El que calculen en lloc del PIB, Producto Interior Bruto, parlen del índice de felicitat del país. D'acord? Com a societat, el que us deia anteriorment. A mi també m'agradaria saber quines són els països amb més felicitat, amb l'índex de felicitat. També existeixen, al final, tots són números. D'acord? Vaig a les condicions dignes del treball. Torno a les condicions dignes, a la necessitat de que el treball, quan no dignifica l'home una miqueta, repeteixo una miqueta el discurs de Sor Lucía d'aquest matí. Quan no dignifica, humilla i esclavitza. Per tant, aquí no hi ha desenvolupament, no hi ha persona. Si consideramos que el trabajo puede ser repetitivo
deshumanizante, humillante, monótono y no llega a potenciar la autonomía personal, se puede producir una serie de implicaciones disfuncionales para la persona. ¿Sí? Par contra. ¿Vale? Par contra, si hi ha veritablement un valor en les relacions interpersonals, això dona pas, se deixa el pas a la dignitat en el lloc de treball i a la persona, en tant en quant proporciona una identitat, però també proporciona una vida digna. Ho dic perquè el concepte de la dignitat és un concepte a vegades molt superficial, però que també el podem anar aterrant. No hi ha dignitat ni treball decent quan hi ha precarietat laboral. I això repeteix una miqueta el que deia Sor Lucía Caram. Quan els salaris són baixos, la mateixa idea, apareix la pobresa del segle XXI. Vale? Tot això per poder arribar a parlar de la felicitat de treball. Si n'hi ha aquestes condicions, puc parlar de la felicitat de la persona, però com a organització jo no puc afavorir res a la persona. Si hi ha desempleo, no hi ha nada peor, no? I on veritablement on estan totes les patologies des d'un punt de vista més psicològic són a les cues de l'atur. Vale? Les depressions estan allà. Vale? Per tant, insisteixo, més enllà dels debats filosòfics de la conveniència o no del treball, el treball ens ajuda a ser, vale? O com a mínim, a viure més dignament. Què hi ha? Què ens diuen? La OIT ens deia que el 2019, per aquest any, vale? El 2020 hauria més o menys, se calculen uns 218 milions de persones que careceran de treball, per tant, no tindran aquestes possibilitats i moltes més estaran atrapades en empleos precaris i vulnerables. Vale? Què ens diu això? La importància de la qualitat del treball, però no solament la quantitat. Ens falta treball i ens falta treball de qualitat. Què ens diuen l'agenda pel 2030? Vale? I us deixo aquí, de mateix modo que la Valeria parlava de Hero, nosaltres, les persones, vale, necessitem, per ser feliços, una dimensió, vale, de transcender. Vale? Aquella, i ho tinc anotat, em penso que són el 80% dels enquestats senten que su trabajo le aporta una dimensió de transcendència. Bé, hi ha qui se la busca. En el meu cas, l'he buscada, no? I l'he trobada en una organització que també faré un petit parèntesis per presentar-la, vale? Que és Mieses. Mieses, entre tots els objectius, vale, de l'agenda, en té uns i un objectiu general, vale, que és ajudar a la sostenibilitat de les organitzacions petites i mitjana empresa, que és el nostre teixit. Vale? Però aquesta sostenibilitat comporta el què? L'objectiu 8 de l'agenda, trabajo decente, crecimiento económico. No hay crecimiento económico si no hay trabajo decente. ¿Vale? I aprofito per dir-vos que aquí tenim el president de Mieses, que ha sigut amablement vingut. ¿Vale? El senyor Bestaten està aquí i en el debat, després, si voleu preguntar més coses sobre el nostre model. Abans una miqueta més. Quan parlem del benestar, pròpiament del benestar, estem parlant de sentir emocions positives. ¿Vale? Hay emociones positivas de las que me parlaba Joaquín cuando fa formación. Emociones positivas para implicarse a la actividad laboral. ¿Vale? Realizar actividades que tengan sentido para la sociedad. Que la meva feina o lo que faig jo tingui sentit. Més igual a l'entorn laboral com fora l'entorn laboral. Sempre dic el mateix, quan fem formacions, a mi no m'interessa l'individu només 8 hores, m'interessa l'individu en les seves 24 hores. ¿Vale? No me sirve de nada hacer prevención 8 horas del trabajo, no, no me interesa hacerlo la globalidad. ¿Vale? Establecer relaciones positivas. Si no me equivoco, el Joaquín també inverteix un temps per parlar de la felicitat i les relacions positives. ¿Vale? I aconseguir èxitos, també ho deia el Joaquín. Per tant, al final, tot el sentiment o totes les emocions positives són el que ens genera, d'alguna manera o altra, una felicitat. Insisteixo, més igual laboral que fora de l'entorn laboral. Per tant, parlar d'emocions positives és parlar de felicitat. Vale? I malgrat que pugui moltes vegades ser molt naïf parlar de felicitat, sí, podem parlar de benestar i estem parlant d'emocions positives. Què tenen que veure amb què? I que influeixen positivament a on? A la nostra qualitat com a persones, però també ens influeixen des d'un punt de vista laboral. D'acord? Què ens diuen?
Los individuos que experimentan emociones positivas, como el vedella anteriormente también el Joaquín, ya os he dicho que me había enchafado la guitarra a los anteriores ponentes, ¿vale? Ens diu, puntúan más positivamente en indicadores claves como rendimiento, satisfacción y productividad. ¿Vale? Es que, claro, siempre están preocupados por la productividad, ¿no? Pero para la satisfacción personal. ¿Cuántos métodos tenemos para hacer estudios que nos demanen cuántos satisfechos está el empleado? ¿De acuerdo? La gente feliz presenta hasta un 33% más de energía y dinamismo. ¿Vale? Son más productivos, al 31%. Una miqueta, los números serían más o menos los que comentaba el Joaquín. ¿Vale? Per tant, els passaré per alts. Si nosaltres parlem de felicitat, estem parlant d'emocions positives, ¿vale? De promoure, no de fer sentir al treballador emociones positives, perquè quin soy jo per fer-li sentir també en la línia, ¿no? Emociones positives. Jo tinc que les promoure, igual que promoc la salut. Quan nosaltres de la prevenció volem promoure la salut, com la promovem? ¿Vale? Assegurando el que el bienestar físic, psíquic o social. I aprofito. Aprofito per afegir, ¿vale? Per afegir una nova dimensió que moltes vegades ens fa una certa recança parlar-ne, no? L'espiritualitat, la transcendència, perquè al final li preguntem als treballadors aquesta transcendència i aquesta espiritualitat no té res a veure amb una religiositat, són coses ben diferents. ¿Vale? Però què ens diuen les investigacions? Que l'optimisme protegeix contra els efectes de què? Debilitante d'acontecimientos negativos. L'optimisme és una estratègia d'afrontament quan parlem d'estrès, també. Per tant, és una manera de promoure felicitat. On hem de posar el foco? On hem de centrar-nos? ¿Vale? En promoure què? Un nou paradigma. Aquest nou paradigma, aquesta manera d'entendre nova, diferent, nova, no sabria dir-ho, d'acord? Però que necessita que incloure en el pla estratègic, com hem anat dient una miqueta tots, no? Des de l'inici de la sessió, els aspectes relacionats amb el benestar laboral, el compromís, ¿vale? I la salut dels treballadors. Per què? Per retenir el talent. ¿Vale? Què hem de fer? Buscar actuacions. Actuacions orientades a l'individu o a la persona. ¿Vale? No, però en definitiva n'hi ha moltes i crec que s'han anat dient una miqueta algunes d'elles. Les persones en el centre de l'organització. ¿Vale? Això serà el més important. Per què? Perquè el benestar del treballador, el benestar de la persona, ¿vale? I l'eficàcia organitzacional poden ser potenciades per un conjunt de què? De característiques del disseny del lloc de treball. Si jo parlo de les característiques del disseny de treball, de què estic parlant? Disseny de treball, organització de treball, per tant, que tinc que tindre en compte aspectes que psicosocials. Sí? Aquests aspectes psicosocials que moltes vegades ja es van fent les seves avaluacions, ¿vale? I que de manera conscient o inconscient ja anem avaluant. ¿Vale? Ja les anem tenint en compte. Per què m'ha de preocupar també? La felicitat i el benestar dels treballadors depèn de què? D'un esforç personal, ja ho estem dient, una actitud de la persona, de les seves característiques, de la seva capacitat, ¿vale? Més en l'actitud, però també de la creació d'entorns. Per tant, jo sí que puc d'alguna manera facilitar entorns, ¿vale? Que promoguin la felicitat. Des del punt de vista de què? D'intentar d'alguna manera que el treballador senti el benestar o que pugui sentir com s'afavoreix un benestar a l'organització, ¿vale? Promovent les emocions positives, per una banda, però també perquè és la manera d'aconseguir-ho. ¿Vale? És un medi en si mismo. Abans una miqueta ràpid potser, eh? Però perquè s'ha anat dient una miqueta. Quines serien les característiques des del punt de vista del capital psicològic positiu en la línia de les organitzacions positives, en la línia de la gestió de la felicitat o dels gestors de la felicitat, diguem-ho com vulguem, del departament de la felicitat, del departament de persones i valors, ¿vale? Perquè cada vegada més, no sé per què, ara ja no som els recursos humans, ara ja anem canviant el nom. ¿Vale? Quina és la intenció? És d'alguna manera poder desenvolupar i no ens equivoquem, també quantificar. Hem de treure indicadors també de tot plegat. ¿Eh? En quines ens centrem? En l'autoeficàcia moltes vegades. ¿Vale? Jo, des d'un punt de vista bastant teòric, l'esperança, des del punt de vista també de la transcendència. M'agrada molt el tema de la gratitud que deia, no? Que són fortaleses que estableix Seligman, que ens diu quines són d'aquestes 24 fortaleses a les quals n'hi ha un qüestionari i que ha fet referència a la Valèria, que és el via
us podeu entrar vosaltres, mireu-lo, responeu-vos-el, us envien un informe, coneixem-ho, fortaleses. Us invito a que anem coneixent, vale, aquest nou paradigma de la psicologia positiva. Vale? Una altra, m'oblidava, anava a passar per alt. L'optimisme i la resiliència. I em quedo amb l'optimisme. Vale? Em quedo amb l'optimisme per un aspecte. Perquè ja ho hem dit abans, que ens, d'alguna manera ens ajuda a fer front a situacions d'estrès, vale? Però l'optimisme està molt relacionat amb el sentit de l'humor. I és un tema que en particular a mi m'agrada molt. Vale? I ho deixo aquí. A veure si l'any que ve, la pròxima jornada, mamen, sigui pel sentit de l'humor. Perquè també moltes vegades s'hauria de treballar molt més el sentit de l'humor com a manera d'estratègia d'afrontament. Què vull dir amb l'optimisme? Amb el que ens diu Seligman. La vida infringe los mismos contratiempos y tragedias en el optimista que en el pessimista. Però el pessimista lo resiste mejor. És així. És la manera d'afrontar com jo m'afrontaré a situacions diverses. I parlo amb l'aspecte psicosocial encara més. ¿Vale? Algunes de les característiques dels treballadors felices són treballadors més motivados i optimistes, evidentment. Per tant, la competència d'optimisme des del punt de vista de recursos humans a l'hora de la selecció són competències que s'estan tenint en compte, igual que treballar en equip o igual que altres competències. Però aquesta competència és algo més a tindre en compte avui en dia. Desarrollen tot su talento i dan más de sí mismos, desarrollen una mejor adaptación al equipo, per tant, la resposta d'adaptació és major, són més creatius, ¿vale? També ho ha dit el Joaquín, ¿vale? Si hi ha estrès, no hi ha creativitat. ¿Vale? Pues lo mismo a la contra, si hi ha un benestar, pot fluir molt més, ¿no? Amb el concepte del flow que deia la Valeria. Tienen mejor adaptación a los cambios, són més flexibles. La rigidesa mental no ens ajuda a poder-nos adaptar als canvis. Són menys propensos a cometre errors, són més resolutius, són més saludables i treballen de manera més segura. Crec que aquest també, no? Aquest també seria una qüestió a tenir en compte. I són bons discípulos i col·laboradores. Per tant, el treball en equip es pot donar més fàcilment. ¿Vale? Per tant, un treballador feliç enfoca tota la seva capacitat creativa en les tareas que debe realizar. I, per tant, la satisfacció serà major. I jo sempre dic el mateix, deixo els treballadors moltes vegades amb una sola imatge, que és aquesta, no? Si en algú ens hem de concentrar és en ser feliços. En tant, quan siguem feliços, serem productius. Vale? Si ens preocupa la productivitat. En tant, quan som feliços, tal com deia l'estudi la Valeria, vale? La longevitat és major. Sí? En tant, quan som més feliços, també podem fer més feliços els altres. Quines són les avantatges per a l'organització? Evidentment, millora del clima laboral. És molt difícil quan hi ha conflictivitat laboral que hi hagi felicitat laboral. És a dir, felicitat de tots. Cadascú té la seva, però de tots. Millora la productivitat, les bones relacions interpersonals, evident, millora també la imatge. Quins sistemes d'avaluació? Vaig acabant. Quins sistemes d'avaluació tenim? Normalment poden ser variades. Teniu a la dreta de tot, teniu el típic qüestionari sobre la felicitat, única i exclusivament referit a la felicitat i tenint en compte 2, 3, 5 ítems. Però també tenim els pulsadors, que va ser una de les primeres iniciatives que va tindre algunes empreses. Un pulsador, el mismo que tenemos cuando salimos y nos vamos a l'aeropuerto. Aena, ¿te has sentido bien servido en cualquier tienda? Lo mismo, ¿sales contento hoy o no sales contento? Així van començar els pulsadors. Avui en dia que n'hi ha? Les apps. ¿Vale? Una organització en particular va agafar l'app, la va aplicar a tots els telèfons de tota l'organització i tots els treballadors estan comunicats entre ells al mateix temps que van valorant diferents ítems de què és el que els ha fet sentir feliços, com han entrat de feliços, com han sortit de feliços. ¿Vale? Per tant, tenim diferents, insisto, al lado de la màquina de fitxar, posem l'indicador o un pulsador, millor dir, un pulsador. A tots els mòbils de l'organització posem i apliquem noves tecnologies o simplement passem al qüestionari de la felicitat. Otro elemento a tener en cuenta en la organización. Pero también
¿vale? Y me quedo las preguntas. En general, ¿consideras que las tareas que realizas tienen sentido? Que això és una pregunta, per exemple, de l'Efe Psico. ¿Tienen sentido tus tareas? Seria d'altistes, ¿vale? En definitiva, hi ha aspectes que tenen que veure amb la felicitat del treballador i que s'estan tenint en compte, s'estan avaluant. Altra cosa és que s'estiguin fent intervencions. Aquí la cosa ja és otro cantar. Però ja estem avaluant coses. Si volem correlacionar dades, les podem correlacionar. De vegades ens compliquem avaluant i revaluant i buscant més indicadors i més, i més, i més. No, no, n'hi ha coses que les estem fent. Del mateix modo que me siento feliz en el trabajo, ¿vale? És un ítem que jo puc preguntar a tots els treballadors, però en aquest cas només a listes pregunta per la felicitat del treballador. ¿Te has sentido feliz durante las 4 últimas semanas? Ho estem preguntant. No ens fa falta el pulsador. ¿Vale? Podem buscar un altre indicador. Del mateix modo que de l'engagement que ens comentaven, del concepte d'estar compromès, també està inclòs. Has tenido mucha energía? T'has sentido lleno de vitalidad? No faig defensa de ningú mètode. Només tots sabem que aquests dos són els que més s'utilitzen. N'hi ha molts més. ¿Vale? N'hi ha molts més de mètodes. Però tots aquests mètodes, al final, a on m'aporten? Que és el que estem fent. ¿Vale? I és una miqueta tirar una lança per tot el que estem treballant des del punt de vista de la prevenció i des del punt de vista psicosocial. Què estem parlant? ¿Vale? També com el Grup Europeu per a la Gestió del Risc Psicosocial ens diu que hi ha una sèrie de factors de risc psicosocial. ¿Vale? I jo he fet menció a un d'ells. No hi ha res pitjor, ¿vale?, que tenir la feina sense sentit. O que considerem que la nostra feina no té cap sentit. Si és així, ¿vale?, podem veure altres indicadors, el contingut de la tasca, la càrrega i el ritme de treball, el temps de treball, la participació, la cultura organitzacional, les relacions interpersonals, que ja ho hem comentat, ¿vale?, el rol, les possibilitats de desenvolupament, ho hem dit, jo sóc en tant en quant també estic treballant. ¿Vale? Què vol dir això? Que jo soy... No, que part de la meva identitat la forma l'organització i amb les persones que jo estic treballant, la formen. ¿Vale? I la interacció amb temes de conciliació, evidentment. Si jo tinc fills, seré més feliç si els puc veure, que si no, com li deia Joaquín, arribo a les 9 del vespre i tothom m'està dormint. ¿Vale? És a dir, d'alguna o altra manera, hi ha coses que les estem d'alguna manera recollint. Hauríem de veure com les relacionem amb altres indicadors, indicadors de productivitat, indicadors d'absentisme, indicadors els que vulgueu, ¿vale?, i no quedar-nos sempre amb els mateixos. Sí? Per acabar, dues dades. Una ja us la deia abans, ¿vale?, que crec que al final és el que simbolitza, no?, al meu entendre, tot el que jo d'alguna manera volia transmetre. El 71% dels treballadors, ¿vale?, responen favorablement que se senten feliços en el treball. 71%. 71% és molt elevat. ¿Vale? De la mateixa manera que... Perdoneu, eh? El 80% dels enquestats, el que us deia abans, senten que el seu treball li aporta una dimensió de transcendència a la seva vida. Perdoneu, no es parla de felicitat, això també ja? No estem ja treballant-hi? Què hem de millorar? Segurament. ¿Vale? Què hem de millorar? Recollida de dades, intervencions, altres factors que considerem importants, més igual si posem l'engagement. Jo particularment m'agrada força l'engagement, però a banda d'això ja estem fent moltes coses. Ens falta contextualitzar-lo i buscar més intervencions. ¿Vale? Jo ho deixaria aquí, qualsevol ho comentem ara. ¿Vale? Gràcies. Gracias.